Bona nit. L'alcalde de Terrassa demana més recursos per a les escoles Bressol. Jordi Ballart ha assignat una declaració juntament amb 70 alcaldes més critica les retallades i demanen també més inversions al govern català. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. La marató de donació de sang de Terrassa durarà 3 dies, del 7 al 9 de novembre, de 9 del matí a 8 de la tarda, ininterrompudament. L'objectiu és oferir les màximes facilitats a la població i poder batre un rècord de participació. La crisi està provocant un increment de la matrícula viva o fora de termini. El regidor d'Educació alerta d'una nova tendència, el trasllat de famílies a un habitatge més econòmic acompanyat del canvi dels seus fills de centre públic. S'han acabat les activitats del mes de la gent gran a Terrassa i ho han fet amb una reflexió sobre el paper del col·lectiu a la societat i el seu compromís amb les dificultats actuals. Mireia Belmonte va guanyar la jornada d'hivern de la Copa Catalana de Fons de Natació que es va disputar a les instal·lacions del Club Natació Terrassa. Sens dubte, la Badalona va ser la gran atracció de la competició. En categoria masculina destaquem el quart lloc del legarenc Adrià Muñoz. Serà una de les notícies destacades del bloc d'esports, on també parlarem d'un nou empat de l'esfèric d'Uquei Patins, aquest cop a la pista del Mollet i també parlem de la segona victòria dels carboners. Futbol, tennis taula i patinatge artístic completen l'actualitat esportiva d'aquest dimecres. Més recursos per a les escoles Bressol. Aquesta és la demanda que fan al govern català una setantena d'alcaldes, entre ells el de Terrassa. Un Jordi Ballart que critica les retallades en aquest tram educatiu i com això està afectant a la nostra ciutat. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballà, reclama a la Generalitat de Catalunya més recursos per a les escoles Bressol. Ho fa subscrivint la declaració del Fòrum d'Alcaldes per l'Educació a Catalunya, presentada al Departament d'Ensenyament. Ballart és un dels 70 alcaldes i alcaldesses catalans que han signat aquest text que demana al govern català més diners per l'educació de 0 a 3 anys. Critiquen les retallades que ha patit aquesta etapa en els darrers anys i exigeixen a la Generalitat que compleixi els seus compromisos. L'alcalde de Terrassa assenyala que el nostre és un dels municipis clarament afectats per aquesta reducció de recursos en les escoles Bressol i considera la situació insostenible. En la declaració, el Fòrum d'Alcaldes mostra la seva preocupació per l'ofegament econòmic en què han entrat les escoles Bressol municipals com a conseqüència de la reducció del 52% de l'aportació de la Generalitat. En diners això significa que els centres han passat de rebre 1.800 euros a 875 per plaça. El text també recull que l'eliminació per tercer any consecutiu dels 5 milions d'euros amb què estava dotada la partida de beques per a famílies amb majors necessitats econòmiques les està deixant fora del servei perquè no hi poden accedir. Per tot plegat, la setantena d'alcaldes i alcaldesses demanen a la Generalitat que retorni els pressupostos d'educació al nivell de finançament pactat per al curs 2009-2010. Canviem de tema. Terrassa prepara la setena edició de la Marató de Sang. Aquest any es farà durant tres dies i en horaris de matí i de tarda. Serà el 7, el 8 i el 9 de novembre. L'objectiu principal, un cop més, passa per superar les més de 200 donacions aconseguides l'any passat d'un a tres dies. La setena marató de donació de sang es farà el 7, 8 i 9 de novembre, de 9 del matí a 8 de la tarda ininterrompudament. La campanya presenta una altra novetat. Es farà a les instal·lacions del Banc de Sang i Teixits. L'objectiu és oferir les màximes facilitats a la població i poder batre un rècord de participació, superant les 251 donacions aconseguides en l'edició anterior. La marató està organitzada pel Banc de sang i compta amb la implicació de l'Ajuntament, la Mútua i l'Associació de Donants de Sang de la Comarca. Els responsables volen mobilitzar la gent jove per assegurar el relleu generacional. El que volem aconseguir és el mateix, és que vinguin moltes persones repescar totes aquelles persones que durant molt de temps no han sigut donants de sang i que vinguin ara de nou amb nosaltres i sobretot mobilitzar a la gent jove. Que donar sang és molt fàcil, que és, que és un gest senzill, íntim, personal, però que té una gran transcendència humana que no hi ha fronteres, que no hi ha discriminacions i que realment doncs, aquest petit gest, aquest gest ràpid i fàcil, doncs pot contribuir a salvar moltes, moltes vides humanes. A més, des de dilluns 4 de novembre es podrà reservar hora per participar a la Marató a través d'un web i les xarxes socials difondran l'esdeveniment. També es pot donar sense tenir cita prèvia. Els donants ja no hauran de sotmetre's a una punxada per comprovar el nivell d'hemoglobina. Es farà per primera vegada en una Marató a través d'un pulsímetre. Durant les tres jornades participen associacions, entitats i escoles organitzant activitats paral·leles. Per dissabte s'han programat actuacions de cant coral, dansa o una cerca vila de bastoners de Terrassa, per exemple. La majoria d'aquestes activitats es faran entre el passeig Comte de Gara i la plaça Vella. El refrigeri per a tots els donants el serviran els alumnes de l'escola d'hostaleria Torre Mossèn Entre els participants se sortejaran regals. Més coses. La crisi econòmica també s'està notant al procés de matriculacions escolars. I és que moltes famílies canvien de domicili per problemes amb la seva hipoteca o bé buscant lloguers més assequibles. I com a conseqüència de tot això, també els seus fills canvien d'escola. La crisi està provocant un increment de la matrícula viva o fora de termini. Segons el regidor d'Educació, Manel Pérez, es registra una nova tendència, la mobilitat interna de ciutat. És a dir, moltes famílies afectades per les execucions hipotecàries o en busca de lloguers més assequibles canvien de pis i de barri i, com a conseqüència, canvien els seus fills o filles d'escola. Aquests trasllats es produeixen de centre públic a centre públic. Una família que vivia a Roc ha perdut l'habitatge fruit de l'execució hipotecària o el que sigui. I estava el nen o la nena a l'escola de Ponent. I ha trobat un habitatge de lloguer a Sant Llorenç. Igual no té plaça a Sant Llorenç. si el que no perdrà serà la plaça que tenia a Ponent. Però la família està vivint a Sant Llorenç aquesta situació es comença a donar. El regidor també apunta que aquests canvis a vegades són difícils d'encabir perquè les escoles estan molt plenes. La llei verd en aquest apartat s'ha aplicat i pràcticament tots els P3 públics se situen amb 26 alumnes per classe, a la concertada 27. Amb la resta de, de cursos o de grups trobarien ràtios de 27, de 28, etc. Per tant, les escoles estan força plenes, força eh, en ràtios per sobre de la pròpia llei. Per tant, aquest és l'element. Una altra tendència és que el reagrupament familiar dels nouvinguts va a la baixa perquè ja no rebem tants immigrants. A més, el trasllat d'alumnes de la concertada a la pública es dona sobretot segons Pérez durant el batxillerat. L'altra conseqüència de la crisi de les retallades és l'increment de la demanda de beques de menjador i per llibres i material escolar en contrast amb el descens de les adjudicacions d'aquestes ajudes per manca de recursos. Doncs una crisi que afecta també altres àmbits. Aquest és el cas del Centre Universitari de la Visió, a Terrassa. Aquest any el servei ha atès més de 2.000 persones, uns usuaris amb dificultats econòmiques que no poden fer front a una revisió ocular o bé a comprar unes ulleres. Quan acabi aquest 2013, el Centre Universitari de la Visió haurà atès en tot l'any més de 2.000 persones amb dificultats econòmiques. Aquest servei es va posar en marxa fa 15 anys però arran de la crisi el nombre d'usuaris s'ha disparat. Des del 2008 s'ha multiplicat per 4. Es tracta de persones amb dificultats de visió que venen al centre derivats d'algun assistent social. Se'ls fa una revisió de la vista i en gairebé tots els casos se'ls subministren ulleres sempre gratuïtament. Per afrontar aquest increment de la demanda ha estat clau la col·laboració desinteressada de cinc fabricants d'ulleres i la implicació de la Facultat d'Òptica. I és que són els estudiants universitaris els que tenen les visites als pacients a ser supervisats pel professorat. D'aquesta manera, els alumnes fan pràctiques del que es trobaran en la vida real. Per poder atendre més gent, doncs, el que hem hagut de fer doncs, és inventar noves fórmules, com que els estudiants facin pràctiques externes aquí, que això figura doncs, en el seu pla d'estudis, en comptes de fer-les en una òptica, o bé doncs, inventar activitats... Eh, de tipus obligatori, vinculades a un pràcticum, doncs, que és una oportunitat que ells tenen per veure més pacients i, per tant, millorar la seva formació. Doncs, gràcies a això i a la generositat de les empreses hem pogut ampliar o multiplicar per 4 o per 5 el nombre de pacients atesos. Aquest dimecres, el Centre Universitari de la Visió ha organitzat la primera jornada de muntura d'ulleres. Tres fabricants han explicat les darreres tècniques en disseny i fabricació d'ulleres. A la vegada, la direcció del centre ha agraït les cinc empreses que subministren gratuïtament muntures a les persones amb dificultats econòmiques. Els expliquem ara que el mes de la gent gran a Terrassa arriba al final. Avui s'ha fet la cluenda a les diferents activitats organitzades durant aquests dies. Una conferència del catedràtic Manuel Delgado sobre el paper dels més grans a la nostra societat. Una reflexió sobre el paper de la gent gran en la societat i el seu compromís amb les dificultats actuals ha servit de cluenda a les activitats del mes de la gent gran a Terrassa. La conferència ha anat a càrrec de Manuel Delgado, catedràtic d'Antropologia Social de la Universitat de Barcelona. Delgado ha defensat que el col·lectiu de gent gran és estratègic en molts sentits, però sobretot en participació política i moviments socials. En aquest sentit ha criticat que la societat faci una classificació arbitrària i no natural de la gent gran, que només té en compte el mercat de treball i la productivitat. No us vull parlar d'un exemple tan espectacular com és el dels alloflautes, que com a fenomen crec que ens hauria de fer pensar. O sigui, ara per ara, van vostès a qualsevol moguda civil, política, és, la, és, la, és la, el que diem és la força de xoc. O sigui, estan en primera línia i, i són gent que diem que, que han lluitat contra el franquisme i que són, molts d'ells, autènticament venerables. Just després de la xerrada, representants de les entitats que han participat en el mes de la gent gran han entregat els 5.000 euros recaptats en diverses activitats i els aliments recollits per al projecte de Creu Roja Infància en Risc i Família. Gràcies per les vostres aportacions, per la vostra activitat, pel vostre optimisme i per estar actius i fer que que els que som grans, però no tant, eh, puguem tirar endavant. L'Ajuntament ha tornat a mostrar el seu compromís amb les persones d'aquest col·lectiu, on ha destacat l'important paper social i el seu al grau de solidaritat. I aquest és el missatge, en definitiva, doncs, que volem enviar avui amb aquest acte solemne aquí a la sala de plens, que la gent gran està aquí, que la gent gran està decidida a construir, que la gent gran està decidida a progressar, està decidida a donar esperança i força per continuar avançant doncs, cap a aquesta ciutat millor que totes i tots volem cada dia. En aquestes dates elogiem valors de la gent gran que tots desitgem tenir per poder envellir feliços i actius, com ara la seva capacitat de mobilització, la seva actitud proactiva i les seves ganes de viure i aprendre. La programació d'octubre més de la gent gran ha comptat amb 57 activitats. Ja fa 8 anys que l'Ajuntament dedica tot un mes a commemorar el Dia Internacional de la Gent Gran. I parlem ara de l'acord entre les fundacions La Caixa i Goel. L'obra social destinarà 16.000 euros al projecte Mefi boset una iniciativa que treballa per millorar la qualitat de vida de persones amb discapacitat intel·lectual. La Fundació La Caixa ha concedit a la Fundació Goel una subvenció de 16.000 euros per al desenvolupament del projecte per a persones amb discapacitat intel·lectual Mefi Boset. La Fundació Goel coordina l'obra social de l'Església Unida i entre els seus projectes compta amb el de Mefi Boset, nascut fa 19 anys a Barcelona i que des del 2010 també treballa a Terrassa. La seva tasca és oferir un temps de lleure per a persones amb discapacitat intel·lectual de la ciutat. El que conveni és l'expressió pràctica de tot un treball amb persones discapacitades i és una injecció molt ben rebuda d'ajut per contractar personal i per donar suport a amb aquest col·lectiu de discapacitat a la ciutat de Terrassa. Pues aquests 16.000 euros aniran a parar amb temes de material, suport a voluntariat i suport a personal que pugui desenvolupar la tasca. El servei s'adreça especialment a persones adultes i amb dificultats per accedir a ofertes d'aquest tipus. Compta amb un equip de voluntaris de 12 persones i en l'actualitat dona servei a unes 20 famílies de Terrassa i Rodalies. I a principis de mes, Cerclamont va organitzar un torneig de pàdel solidari, una jornada per aconseguir diners destinats al rebost. Avui, els joves empresaris de la CECOT han fet entrega de la donació. Els seus responsables s'han donat 1.908 pots de cacau amb pols, un producte que es destinarà ara a les famílies més necessitades de la nostra ciutat. A l'acte de lliurament hi han assistit tant el president de Creu Roja Terrassa, Maria Gallego, com el president de Cercle Mont, Oriol Casamitxar. No, no, I els expliquem ara que l'Ajuntament de Terrassa augmentarà els punts de venda de la targeta T25. El títol d'autobús es podrà comprar a diferents estancs, quioscos i llibreries de la nostra ciutat. En canvi, ja no estaran disponibles a les oficines del BBVA. A partir de l'1 de novembre, les targetes de bus T25 es podran adquirir als estancs, quioscos i llibreries, una mesura que pretén augmentar els punts de venda i facilitar l'adquisició d'aquests títols de transport als usuaris. Així doncs, s'amplia també l'horari per comprar-les matins i tardes i dissabtes al matí, a més de la màquina expenedora de 24 hores del carrer Iscla Soler, al costat de l'oficina de mobilitat. A l'oficina es seguiran venent, a més de les T25, exclusivament les targetes T-Social i T-Social Reduïda. A més a més, a finals de novembre s'instal·larà una nova màquina expenedora a la plaça del doctor Robert, a l'entrada de l'Hospital Mutu de Terrassa. D'altra banda, però, a partir del dia 1, ja no es vendran targetes de TMSA a les oficines del BBVA. I temps ara, com cada dia, per fer un repàs al més destacat de l'actualitat esportiva. Tot un bloc que ens presenta, com és habitual, el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que bloc d'aquests multiesportius, La no? L'atraca final del cap de setmana, <laughs> sempre el deixem per diners i porto avui bastanta cosa. I em sembla que comencem amb natació i amb un campionat, home, de nivell. Sí, sí. Mireia del Monte, jo crec que on participi aquesta nedadora és sinònim de que és una competició d'alt nivell, tot i que se li queda bastant petit ja les competicions a la Mireia Monte. Doncs bé, no sempre podem veure a la nedadora badalonina a Terrassa, tot i que la competició, com deien, li ve petita després de la seva actuació a la Copa del Món. La Mireia Belmonte doncs, va guanyar la jornada de fons de la Copa Catalana. I amb autoritat en categoria masculina, el triomf en va correspondre a Antonio Arroyo, mentre que l'agrenc Adrià Muñoz va signar una gran quarta posició. El Club Natació Terrassa va organitzar el passat diumenge la jornada d'hivern de la Copa Catalana de Fons de Natació sobre una distància de 5.000 metres. La competició va plegar 32 nedadors, 14 en categoria masculina i 18 en femenina, procedents de diferents clubs del país. Sens dubte, la gran atracció de la jornada va ser la plusmarquista Mireia Belmonte. La nedadora badalonina, que competeix per al Club Fuent Santa, va imposar-se amb molta claredat amb un crono de 56 minuts, 24 segons i dues centèsimes. A quasi tres minuts va arribar l'Ara Gran Geon del Club Natació Sabadell, mentre que la també nedadora del Club Natació Sabadell, Clàudia Dasca, va acabar en tercera posició. El Club Natació Terrassa va comptar amb tres nedadores en aquesta prova, sent Irene García de Dios la millor classificada, acabant en la dotzena posició. Paula López va ser tretzena i Maria Buch quinzena. En categoria masculina, Antonio Arroyo de l'Atlètic Barceloneta va dominar clarament la prova i va completar els 5 quilòmetres en 54 minuts 27 segons i 97 centèsimes. En segona i tercera posició respectivament van finalitzar Marc Sánchez del Club Natació Sabadell i Adrián González del Club Natació Mataró. El terrassenc Adrià Muñoz es va quedar a les portes del podi, ja que va acabar en quarta posició. El natació va presentar tres nedadors més en aquesta prova. Àlex Ramos va acabar 8è, Pau Garcia 11è i Jordi Romero que va ocupar el 12è lloc. Més coses, es resisteix la tercera victòria de l'Esfèric d'Uki patins dissabte, ho va tenir molt a prop a la pista del Mollet, però un gol dels locals en el darrer minut ho va evitar. Al final, empat a 7 dels de Kevin Rodríguez. L'esfèric va empatar dissabte a 7 gols a la pista de l'últim classificat, el Mollet, en partit corresponent a la sisena jornada de la primera catalana. Un punt pro agradós, ja que els de Kevin Rodríguez van anar sempre per davant en el marcador i van veure com els locals equilibraven el partit en el darrer minut. Francesc Cortés, als 8 minuts, situava el 0-1, però Cesc empatava de penal per als locals. L'esfèric va reaccionar bé i dues dianes consecutives de Cortés i Arnau Martínez van col·locar l'1-3, que el mulleteng Xavi Díaz, abans del descans, s'encarregava d'escurçar amb el segon gol del seu equip. A la represa, dos gols de Ricard Sallarès en un minut donaven de nou un clar avantatge per a l'esfèric, que guanyava 2-5, però els agarencs es van relaxar i van veure com el rival empatava al quart d'hora mitjançant Marc González, Cesc i Pol Sicar. Arnau Martínez trencava el 5-5, però Cesc situava de nou la igualtat en el marcador. En un partit boig, Cortés va fer el 6 a 7 a 4 minuts per al final, però Cesc, amb la seva quarta diana, rescatava un punt per al Mollet a 34 segons per al final. Nosaltres no hem sabut jugar els minuts aquests importants i al final ens hem posat molt nerviosos. Ens hem posat sempre per davant, mai hem estat, hem estat per darrere, però mai hem sabut aguantar el temps del partit ni jugar el que nosaltres volíem. El Mollet jo crec que ha fet un bon partit, ha jugat, ha intentat jugar a lo que pot jugar i, i li ha sortit bé en aquesta ocasió. L'esfèric ocupa la desena posició amb 7 punts. Dissabte visitarà la pista del penúltim classificat, el Taradell. Qui sí van aconseguir el triomf van ser els carboners. Si porten un ple de victòries en aquest inici de temporada i guanyen també amb molta contundència en el debut davant de la seva afició, els terrassencs es van imposar per 43 a 8 al filial del GEC. El club de rugby carboners de Terrassa no podia començar millor una nova temporada a la tercera catalana. Dos partits, dues victòries, la darrera a la que els agarencs van aconseguir el passat dissabte a Can Jofresa. En el debut davant la seva afició van derrotar per un contundent 43 a 8 el filial del GIEC. Tot i que el partit va començar amb 3 punts per als visitants, gràcies a la transformació d'un xut de càstig, els carboners van capgirar ràpidament el marcador amb dues marques de Víctor Tornades i de Quim Bardaguer. En un d'ells, Manuel Cano va transformar un dels dos xuts de càstig. Tot i no fer un joc fluid, els de David Jiménez van acabar la primera part aconseguint tres assajos més, mitjançant Arnau Vives, Brenton McDonald i Aleix Puig de Llívol. Cano va acabar transformant dos xuts, situant el 31 a 3 al descans. Un assaig dels gironins només començar el segon temps va ser un toc d'atenció per als carboners, que semblaven no tenir el control del partit. I és que fins al darrer quart d'hora no van aconseguir sumar punts. Dues marques de Sergi Latorre i David Cabrera i un xut de transformació de McDonald van establir el 43 a 8 final. Diumenge els terrassencs tornen a jugar a casa, però tindran un rival molt més exigent. Reben a partir de les 11 del matí el Mataró, amb la Copa Rugby Groc en joc. Més coses. L'escola femenina Manu Lanzarote va disputar el passat diumenge el seu primer partit de caràcter internacional. L'equip juvenil cadet es va enfrontar amb el Thirberg Anglès, un col·legi esportiu situat a la ciutat de Rotherham i que aquests dies es troba de gira futbolística per Catalunya. El conjunt Garenc es va imposar amb molta autoritat en aquest partit d amistós on el de menys era el resultat, ja que les jugadores van viure una jornada diferent i de caràcter totalment festiu. el companyerisme, el respecte i el fair play van predominar al llarg de tot l'encontre. El partit va servir també per premiar algunes de les jugadores de l'equip a la via infantil de l'escola Manu Lanzarote que van gaudir de molts minuts durant aquest partit. La setmana passada els informàvem d'un torneig que es posava en marxa per promocionar el tenis taula a la ciutat, organitzat pel club Tenis Taula als Amics de Terrassa. El primer Open Ping Pong per a tothom, competició de caràcter totalment social, es va dur a terme diumenge al matí a les instal·lacions de la Societat Coral als Amics i ho va fer amb una gran acceptació, ja que palistes de totes les edats hi van prendre en part. Aquest torneig, promogut per la Federació Catalana de Tenis Taula, pretén facilitar la competició no federada a qualsevol persona interessada en aquest esport. Al llarg d'aquesta temporada s'organitzaran 5 jornades més d'aquest torneig. La propera serà aquest mes de novembre. I acabem els esports amb unes imatges del 6è Festival de Patinatge Artístic, que el Club de Patinatge Artístic Ciutat de Terrassa va organitzar el passat dissabte al pavelló municipal de la Maurina. Sota el títol, això és Halloween, un total de 185 patinadores i patinadors de totes les edats van interpretar un total de 17 coreografies en aquest festival, que ja s'ha convertit en tot un referent a la província de Barcelona i és que clubs procedents de Gramenet, Premià de Mar, Masquefa, Parets del Vallès, Olesa de Montserrat i Vila de Cavalls hi van prendre part. Un èxit, doncs, no només per l'elevat nombre de participants, sinó també pel públic que va omplir aquest recinte esportiu. El Club de Patinatge Artístic Ciutat de Terrassa va néixer fa només 6 anys, però al llarg d'aquest temps no ha deixat d'incrementar la seva activitat entre els aficionats a aquest esport a la nostra ciutat. i hem començat amb natació i també acabarem els esports amb aquesta modalitat perquè Sarai Gascon i José Antonio Marí, nadadors del Club Natació Terrassa, van rebre ahir la medalla de plata i de bronze respectivament de la Real Ordre del Mèrit Esportiu. Va ser Òscar eh, degut a l'actuació o en reconeixement a la seva actuació en els Jocs Paralímpics de Londres, però ens hem assabentat aquesta mateixa tarda que José Antonio Marí ja no forma part del Club Natació Terrassa torna al seu club d'origen, el Club Aquàtic Campanar de València, en la qual cosa no podrem parlar del José Antonio Mari com a nadador del Club Neres de Terrassa, li dic que ens hem assentat aquesta mateixa tarda, ens ho ha fet oficial el Club Agarenc, en la qual cosa no podem disposar o no podem veure habitualment ja ha el José Antonio Marí per aquí, per Catalunya, veient, competint amb els colors del Natacitarassa. Un José Antonio Marí de que torna una mica als orígens i al qual li desitgem sí, sí. tota la sort al món i que continuem tant, tant. els seus èxits esportius. I tant. Joan, moltíssimes gràcies i fins demà. Vinga, fins demà. Adeu. Avui els volem parlar del projecte de dos joves ballassants, un de Terrassa i un altre de Sant Cugat. Es tracta de José Moreno i de Joan Pauls, que ens avancen part del curtmetratge El Regalo, un treball que després d'un any i mig de feina presentaran demà dijous a la nova Gescava. El regalo és el títol del curtmetratge més ambiciós de José Moreno, un jove director de Sant Cugat que ha parit el projecte amb el guionista terrassenc Joan Pauls. Moreno, que cursa la llicenciatura de Comunicació Audiovisual, ja ha treballat en el sector amb diversos espots i vídeos corporatius. El regalo s'ha gestat durant un any i mig i s'hi han implicat més d'una trentena de persones. Tot i el caràcter amateur del treball, el resultat han buscat que sigui el més professional possible després que fos inviable el micromecenatge. El pressupost final, 1.500 euros. Entonces optamos por la financiación nuestra. Eh, tenemos unos porcentajes, cada uno puso una parte del presupuesto y bueno, ideamos primero un presupuesto Y, y se globalizó. A partir de ahí empezamos a desarrollar... ...todo el tema de lo que sería localizaciones... ...estuvimos mucho tiempo dándonos vueltas por Coiserola... ...nos persiguieron perros, nos pasó de todo... ...para encontrar la localización a la que hemos llegado... ...que la verdad nos parece espectacular. Amb reminiscències de Tim Barton, el curt ens explica la història... ...d'un nen pobre que busca fer un regal al dia del pare. La taranyina del pare de Sant Jordi hi té un paper protagonista. Ha anat uh, variant bastant uh, la història que explica... ...primera més tot drama drama i després vam, eh, el José sobretot volia, li interessava tirar-ho cap al gènere fantàstic i llavors doncs hem fet una barreja de fantasia i drama que és el que ha sortit ara el, el producte final de, del regalo. La situació del sector cinematogràfic no sembla la idònia per emprendre nous i joves projectes, però Moreno i Pauls creuen que sempre hi ha camins per tirar-los endavant. El regalo es presentarà el proper dijous 31 d'octubre a la nova Jascava a les 8 del vespre abans que es porti a diversos festivals. cosa que les van a estar orgullosos de sus hijos. Tengo que escuchar al bosque. Tengo que escucharlo. Él es mi amigo. Solo tengo que entender lo que me dice. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà a la mateixa hora. Més notícies a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. També ens poden seguir a través de les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi.